Continuem aquí, acabarem pel Ter. Les 11 en punt de la nit, en rigorós directe, Canal Català Girona. Però abans de continuar i veure la tele, dos coses. Primera, un titular importantíssim i que des d'aquí li volem fer un fort aplaudiment, i és que Girona és la capital catalana més recollida selectiva, i això és molt bo per al medi ambient. Per tant, aquest aplaudiment a tota la gent de la Girona. De la província, de la Girona, eh? I llavors una altra cosa molt bona, en un moment, una situació de crisi econòmica que moltes empreses el que fan és plegar les veles i marxar, Aribó amplia un 25% la fàbrica de Cornellà al Terri, i això és molt bo perquè crearà molts llocs de treball també a la província, que això també és molt bo. Que hi hagi la gent sigui que tingui ganes de crear, impulsar el que és el món laboral. És molt important, això. En fi, arriba el moment de la tele. Amb qui? Amb la Blanca Rosic i en Jordi Rull. Què tal? Molt bona nit. Com esteu? Hola. Hola. Mua, mua. El Jordi, mua, mua. Sisplau, en Jordi avui ens estrena... Sisplau, sí, Jordi. Sí? És que va molt guapo. Va molt guapo. Eh? És un... que la gent te vegi des de casa. Sí, fes un passi de model, va. I la veu en off, Jordi lleva unos pantalones tejanos, uns pantalons texans, amb un jersei... Ja està, que tampoc no. Jo pensava que... Que t'animes, com... que t'animes. T'agrada això, eh? Sí. Sí. Tant, és que clar, és com ja em veien al Paris Fashion Week, que per cert era aquests dies. Sí. Teniu moltes coses de la tele, moltes coses curioses, moltes coses rares que succeeixen a la tele. Eh? Sí, sí. Per exemple, te'n recordes del Koala? El Koala, aquell opa, voy a hacer un corral. Vale. El qual, el cantante. Sí, el cantante. S'ha inscrit en un reality show anomenat Hace Falta Valor, del Canal Sur, en què famosos aprenen a torejar. Molt bé. Però això, jo quan veig Sálvame, hi ha molts famosos que quan ve un periodista el toreja. Sí, també. Però és una altra manera. Ah, vale. Aquí és l'esport oficial. Vale. Doncs aquest programa es va estrenar el dimecres amb la presència del Koala i la Carmen Janeiro, ¿vale? La germana d'en Jesuín. Sí. A més van estar fent les classes a la finca dels Janeiros en Ambiciones. Tenen de sèrie, eh? Sí, Dallas, Ambiciones. Capítulo. Sí, sí. És un reality show que per tant ensenyen a torejar, no? És sí. A dir, a gent famosa o gent del carrer? Sí. I el Koala... Li... Bueno. Sí, no, gent famosa, gent del carrer, no. Gent famosa i que està al carrer. Les dues coses. Ambes. Va. Doncs en el flamenc que veurem, al Koala li costa una mica enfrontar-se amb la suposada vaca i per desestressar-se toca una versió de la seva cançó. Sí, perquè hem de dir que no els posen davant d'un toro estrictament, sinó d'una vaca brava. Va. Que deu ser una raça de vaques una mica així... Se'ls ha punxat una mica. Anem a veure l'experiment aquest raro d'aquest reality show de Toregem-ho? Va, endavant. Tu sí que tienes valor. Jo sí. Anem a veure. Tú tienes el burladero donde tú has salido hasta aquí detrás. Una cosa importante que hoy te ha pasado. Ver dónde está la vaca, ¿no? Y ver dónde estás tú. Sí. Tú siempre tienes que estar en medio de los pitones. Cuando tú llames a la vaca, tienes que estar aquí en medio. No aquí al lado, pero si tú estás aquí, Jesús... Más o menos como en medio de los dos pitones. ¿Pero qué te pasa, Jesús? No me concentro. No... ¿Pero por qué? No sé, algo me pasa raro. Es muy difícil. Para mí, imposible. Yo el milagro de los tres capotazos mañana, lo mismo me ilumina un San Pedro, vale. Hace falta valor. Se me ha ocurrido una cosa. Opa, yo voy a torear en Ambiciones con Carmen Janeiro. Opa, yo voy a torear en Ambiciones, pero me faltan cojones. Opa, yo voy a torear con mi maestra, Cristina Sánchez. Opa, yo voy a torear poquito a poco, ella quiere que me enganche. Molt bé, la pregunta és, el toro se'l va menjar o va marxar corrents? No, vale. No. Però jo crec que va marxar corrent. Segurament. Era un moment tens. És una mica... És que no ens veuen a Canal Sur? No. Home. Una mica dur de pair, el reality. Llavors, ara que dius que no ens veuen, després a la següent secció... Bueno, aquesta secció puc fer incís. Podem fer un incís, podem fer un parèntesis sobre una cosa que ha succeït? I no sé si ho puc explicar, però ho explico. La setmana passada o aquesta setmana, amb un programa de 4, que es diu Tonteries les Justes, puc continuar explicant o no? Sí! Jo no ho sé. No sé si l'afectat ho sap o no. Jo vull saber... Ah, no ho sap? No ho sé. Ah, vale. No sé. Si no ho sap ja ho explico després. Bé. Ho explico... Ara he creat un, com en diuen això, un ganxo. Un ganxo per continuar veient el programa. Exacte. Anem a parlar de més coses. Sí. Va.
Ara he de parlar del programa La Tarde Aquí y Ahora, sí, del Canal Sur també, presentat per el gran Juan y Medio. Inventor de la cola. De quina cola? És un xist. I més, inventor de la casa d'Imedio. Vale, va. És igual. Sí, continuem, jo. Perdó. Continuem. No hi arribo. Doncs bé, en aquest programa apareixen principalment gent gran que busca parella, o bé s'ofereixen a l'audiència per si algú li interessa, no? O bé expliquen la seva experiència, també, que jo tenen crec... molt a dir. Que d'aquí un temps Juan y Medio ell mateix s'autoregenerà ell mateix, o sigui, es vendrà ell mateix i presentarà el programa ell mateix. A més, fixa't que fa molts anys que fa programes i sempre és igual. Sempre. Exactament igual. Tu agafes ara i agafes un vídeo de l'any 90 sí. i pocs sí. i en Juan y Medio és idèntic. No, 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 és idèntic. Sí, sí. Doncs aquí ens explica la clau de com tenir un bon programa. Els dos plats estrelles. Atenció, no diem res. Els dos plats estrelles en els que s'havia de basar l'hora i mitja, dues hores de programa de La Tarde Aquí i Ahora la setmana passada. Un programa basat en dos temes. Dos temes. Bueno, eren tres convidats, però sí. els bons forts i importants són aquests que presenta i introdueix així. Nosotros tenemos aquí con nosotros a Antonio. Antonio está solo y da la casualidad que vive en un sitio donde no hay ni una viuda, no ni hay, una no. soltera. Nada. Pero tú has hecho ya el censo y ahí no hay ninguna susceptible de que tú le ataques. No hay ninguna que la ataque, donde yo vivo. Ya ha salido del camerino, no sé si ustedes han visto... Cuando íbamos a empezar el programa y hemos tenido que sacar una llave que tenemos maestra, que le da clase a las otras por la tarde, pues esa ha conseguido abrir la puerta. Bueno, Antonio, bienvenido, ¿eh? Muchas gracias. Que viene de Bolonia, tiene el mar al lado y dice que él va al mar, le da calor, se pone el bañador y viene y se baña en la mañana. Bueno, lo que vamos. Exactamente, así. Tenemos con nosotros a Teresa. Y Teresa, sepan ustedes, viene muy emocionada porque ha conocido a un hombre que es tan apañado que se ha puesto de acuerdo con ella para darle el tinte del pelo. Que esto siempre es una ventaja en un hombre o una mujer, ¿sí o no? Él dice que él sabe echarle la mantequilla esa que se le echa a las mujeres en la cabeza. La tarde aquí y ahora, ¿eh? Sí, sí. A mí el millor acudit es el de... Hemos tenido que ir a abrirle con la llave maestra. Le da clases a las otras por las tardes. Cal. Aquest programa és un programa que es fa a la tarda, a Canal cada, Sur, no? Cada tarda, és un magazín d'aquests per passar la tarda. Seria com un diari de Patricia, versió tercera edat. Funciona molt bé, m'han dit. Molt, moltíssim, moltíssim. A més, en Juan y Medio és una persona molt estimada a Andalusia i a Canal Sur. Per això fa això i fa Menuda Noche, que exacte. És el programa aquell de la mainada que porten un famós i pregunta coses. Un dia repassarem... Bé, també. Un dia repassarem extensament Menuda Noche. T'ho apuntes en el llistat de coses? Sí, exacte. Ja... Després del Barco, que per cert avui ja no ho fan. Ah, és veritat. Avui s'estrenava La Reina del Sol. És veritat. Ens vam carregar Operación Triunfo. Sí. Primer ens vam carregar Operación Triunfo, després ens carreguem El Barco. Què serà el pròxim que ens carregarem? Això, sí. Aquest que ve ara tampoc no, sí, fa gaire bona pinta. No? Si em permets, El Barco es va destacar autodestruir una mica, perquè, esclar, molta projecció de futur no té un argument en què s'ha mort tota la humanitat i només queda una gent al vaixell. Sí. Molt, molt, a veure, 10 temporades no faràs. No. No. A veure, passa ara que clar, si s'inventen un rotllo tipus Perdidos, però... dentro del Barco. Sí. Una mica... No hi ha ni idees, jo deixo d'anar, vull dir... No, m'agrada perquè, bueno, és sobretot la gent que veu la sèrie els dissabtes, perquè dona la casualitat que ens topem amb horari el dilluns i el dissabte també, perquè les dues repeticions són el dissabte a la mateixa hora, a les 3 de la tarda. O sigui que dona la casualitat, no? Exacte. Més coses, Blanca. Vale. Doncs ara canviem de registre i anem a parlar del Feast of Sen, que és un programa del canal Viva, de la MTV. Viva? Sí. Sí, sí. Ara, perquè vegis que hi ha nivell, això és un canal d'Àustria, eh? Has mirat Àustria? Ahí te lo dejo, eh? És allà on els cangurus? Exacte, sí, sí. Doncs bé, és un show en què 5 concursants han de superar unes proves sense parlar, ni riure, ni fer soroll. Vale? Doncs bé, la primera prova és una noia disfressada de pollastre amb ous a la mà i sobre un, com un pòdium, no? Com una plataforma. I el programa consisteix, perdona Blanca... En passar diverses proves, són mínimes, però la gràcia és que no han de ni de riure ni de parlar. És com el... I que tenen un component de riure... Com aquell que es feia a la biblioteca, que no sé ah, com sí, la biblioteca? Diu. Exacte, sí. Ah, sí, sí. La biblioteca, sí, sí. Que sí. Doncs similar a això, són proves que o tenen una dificultat important... Sí. O requereixen una habilitat que fa gràcia, o realment són doloroses, perquè l'objectiu és que la gent no parli. Veiem-ho perquè una imatge val més que 1000 paraules. Sí.
dos coses. M'encanta la complexitat tècnica de l'aparell de les raquetes, amb la manivela, anar estrenyent. I aquesta és la primera observació. I la segona és que realment s'emporten diners. I tots dos van passar la prova. És un circuit de proves. Això és a Viva, recordem, Àustria, que abans de fer la broma dels cangurs. No, Àustria és on hi ha la Sacha, la Tarpa Sacha. Sí. I l'emperadriu Sissi. Ara ja no. Exacte. I són Reses i Làgrimes, passa. I els vals... Ah, no, és de Viena, els valsos. Bé, sí. Àustria i Viena, esclar. Sí. Viena, no passa res. Com estem? Viena és un país. Sí, igual que Àustria. I un restaurant. Estan de costat. Exacte. Bé, molt bé, Jordi, pensa... Llavors vull veure tu el UAQF, maco, que sí, ho sàpigues. Sí, per cert, puc fer propaganda. Fes propaganda. Bé, tot això, i més a l'UAQF, aquesta setmana promet molt. A quina hora? Digues l'hora, menys. Bueno, el dijous a les 10 de la nit, vale. Entre d'altres. Molt bé, UAQF, un programa de zàping que fa aquest senyor d'aquí, senyor Jordi Ruiz. Molt bé, Jordi, gràcies, Blanca, no tenim més vídeos de tele. A l'escenari, recordeu que van venir els Pulpa Pop, que estan gravant el CD amb Miqui Puig, i aquesta vegada han vingut aquí en el plató per presentar-nos un nou tema d'aquest CD que sortirà en breu. I els tenim a l'escenari. Senyores i senyors, Pulpa Pop ens interpreten La Figuera de la Saliva.